La Chantal i l'Henri són dos turistes belgues que ho tenen clar. Lloret és la seva segona casa. Per això venen a passar les vacances a la destinació des dels anys 80, en concret a l'hotel Helios, sense excepció, des de fa 25 anys. Brunir, la plage. J'aime bien le soleil. En Belgique, il n'y en a presque pas. On vient ici pour en avoir. Et bien, moi aussi, ici. A motiu de la seva fidelitat, aquesta parella de visitants han rebut emocionats aquest dijous el reconeixement de l'Ajuntament. Molt contents, sobretot fer entrega d'aquesta de placa a aquests clients fidels que porten tants anys venint a la nostra destinació i sobretot a l'Hotel Helios, que porten més de 35 anys venint a Lloret i que l'aposta és segura i que cada any volen vindre cada vegada més gent. A l'Hotel Helios, situat al mig de la Riera, es coneixen a tothom i són com de la família. Bueno, es un orgullo para nosotros tener gente que considera esto como su segunda casa y bueno, y nosotros los consideramos como nuestra familia también, un poquito de nuestra familia, y es un orgullo que repitan tantos años, como recibir a tus abuelos, a tus padres, porque vienen con regalos. Para nosotros es un orgullo que esta gente pueda seguir viniendo y hacemos todo lo posible para que esto se vaya perpetuando en el tiempo y que sigan viniendo. L'establiment compta amb 228 habitacions i obre de març a novembre.